Simbologia de les grues de paper, una història mil·lenària. La simbología de les grues de paper provenen d'una antiga leyenda japonesa anomenada Senbaro. Aquesta llegenda explica que a qualsevol persona que faci 1000 grues de paper li serà concedit un desig. Les 1000 grues d'origami, que vol dir papiroflexia en japonès, es van convertir en un símbol de la pau a causa de la història de Sadako Sasaki. La Sadako era una nena japonesa que va desitjar curar-se de la seva malaltia produïda per la radiació de la bomba atòmica que va caure damunt Hiroshima. Després del consell de la seva amiga Chizuka i mentre estava a l'hospital, va decidir que faria 1000 grues de paper. Va pensar que el seu designo no seria només per a curar-se, sinó també per a que tot el món pogués viure en pau sense guerres. Sadako no va poder superar la malaltia. I tampoc va acabar de fer totes les grues. Va haver una para quan et portava 644, però Shizuku i molts altres amics van arribar a fer les 1000 grues, que d'aquesta manera es van convertir en un símbol de la pau a tot el món. Tradicionalment, regalar grues de paper s'ha associat amb el fet de voler desitjar salut, benestar, felicitat i prosperitat. Recollint l'esperit d'aquesta història, la Fundació MGC ha creat la iniciativa Un origami, un euro, amb la finalitat de compartir aquest desig solidari amb tota la societat. L'Institut Enric Borràs s'ha sumat a aquesta iniciativa solidària i s'han fet 153 origamis.